Stieg Larsson, Arturo Pérez Reverte o Federico Moccia són tres autors molt mediàtics que estan de plena actualitat, però què passa amb els llibres que habitualment es queden als magatzems? Avui ho descobrim i la veritat és que hi ha moltes joies per veure. Sí, bé, sempre hi ha llibres que t'agradaria dur a fira i que per certes circumstàncies o no s'aduen o se queden en el caixó de records. Aquest és un llibre de poesia que va tenir molta rellevància i crec que encara té, de dues dones que van lluitar molt per la seva condició de dona i també per el tema polític que hi havia en el seu voltant, en el seu país. Endavant. Benvinguts. Hi ha un llibre que no parlem d'algo antic, però fa 2 anys, l'any 2008, les edicions del Salobra va fer l'obra completa de Miquel Àngel Riera, la narrativa. Això és absolutament vital i es recomana sempre. I un llibre que hem estat 20 anys sense o més es La especulación inmobiliaria de Italo Calvino. Hola, buenas tardes. Buscáis pequeñas joyas literarias, habéis llegado al lugar adecuado, a la Biblioteca de Babel. Te voy a enseñar ahora donde tenemos nuestro pequeño museo particular. Como veis en esta vitrina, ¿no? Porque son libros delicados y queremos que se conserven bien. Son libros hechos como se hacían hace 300 años. Se cosen a mano. Todos los libros tienen una tirada limitada, como veis aquí. Gran poeta Pedro Casariego. El descubrir uno por sí mismo un libro maravilloso en los estantes polvorientos de una librería, ¿no? Ese placer no tiene recompensa.